inversa de llengua catalana per ESO i batxillerat. Avui farem sintaxi, nivell bàsic, tercera part. Anem a parlar dels complements verbals. Ja sabem que dins del predicat el nucli és el verb i el verb el poden acompanyar diversos complements verbals. Anem a veure'ls. El complement de règim verbal és un complement que apareix en verbs que obligatòriament donen una preposició al darrere. És a dir, que aquell verb en qualsevol frase que el posarem apareixerà aquella preposició. També es diuen, doncs, complements preposicionals. No solen coincidir amb un complement directe, o sigui que si hi ha un complement directe és una pista que no hi ha un complement de règim verbal. Aquí hi ha uns quants de la llista, però la llista és molt més llarga i l'hauríeu de consultar a la web anarribas.cat. Accedir a, aprendre a, disposar-se a, confiar en, convertir-se en, interessar-se en, adonar-se de, burlar-se de, cansar-se de, avorrir-se amb, relacionar-se amb, optar per, amoïnar-se per. Fixeu-vos, doncs, que els verbs demanen aquella preposició en qualsevol frase que et puguis imaginar. Se n'adona del seu error, se n'adona de la seva sortida, se n'adona de... sempre, Forma, sintagma preposicional, penseu en les tots. Pronom feble, penseu-hi. Preposició més infinitiu, penseu a dur les tots. Que, sense preposició, més oració subordinada substantiva. Penseu que heu de dur les tots. Pel que fa a la detecció, hem de veure si el verb té sentit sense la preposició. Si té sentit sobre la preposició, segurament no és un complement de règim verbal. I si no té sentit, és que és un complement de règim verbal. Confio la victòria. És evident que això no té sentit. És confio en la victòria. Per tant, complement de règim verbal. També la substitució pronominal per i o per en. I confio, se n'adona. Canvi i caiguda de preposicions. També ho hem tractat en un altre tema, però ho recordem. Si el verb du darrere les preposicions amb, per i en, s'ha de canviar a o de si darrere ve un infinitiu. I si el complement de règim verbal comença per la conjunció que, cau la preposició i desapareix, a darrere ve la subordinada substantiva. Fixeu-vos, estic d'acord amb tu. Estic d'acord amb és l'expressió normal si darrere hi ve un pronom, un sintagma nominal. Però si ve un infinitiu, canvio. Estic d'acord a venir o de venir, però no amb. Estic d'acord que vinguis, cau la preposició completament. Recordeu que davant del que sense accent no hi pot haver cap preposició mai. Bé, pel que fa al complement agent, apareix amb els verbs en forma passiva, dur la preposició per, amb article a darrere o en contracció, pel, pels, parlar, parlars. Les formes que adopta són sintagma preposicional, ell és vist per aquella noia, pronom tònic, ell és vist per ella, preposició i subordinada substantiva, ell és vist per qui menys penses. Detecció, passar la frase activa, si es pot passar. La noia veu aquell noi és vist per aquella noia, veure que el verb està en forma passiva i és l'únic complement que no es pot substituir per cap pronom feble, per tant és una altra pista. I per últim, els circumstancials. Els circumstancials expressen les circumstàncies en les quals es realitza l'acció del verb. Les circumstàncies poden ser diverses. De temps, moment temporal en què fem allò. De lloc, en quin indret fem allò. De manera, la manera, el mode com fem allò. La quantitat de verb. Hi ha verbs que es poden fer més o menys. La companyia, quines persones ens acompanyen a fer aquella acció. L'instrument, amb quines eines, màquines o mitjans de transport fem aquella acció. I després afirmació, negació o dubte, que seria si reafirmem que l'acció es fa, si neguem que es faci o si dubtem que es faci. He posat uns quants exemples amb el verb estudiar. Estudia de 6 a 7, de temps. Estudia a la biblioteca, de lloc. Estudia descansadament, de manera. Estudia molt, de quantitat. Estudia amb el seu amic, de companyia. Estudia amb el llibre de text, d'instrument. Estudia també, afirmació. Potser estudia o estudia potser de dubte i no estudia pas de negació. Les formes que adopta el circumstancial són sintagma nominal, aquest matí ha marxat, un de temps, sintagma preposicional, ha marxat amb el tren, un instrument, sintagma adverbial, avui marxaràs, un altre de temps,
Pronom fort, aniràs amb ella, un de companyia. Pronom feble, hi aniràs, un de lloc, per exemple, o un de manera. I subordinat adverbial, quan vinguis, t'ho diré. Formes de detectar-ho. Es pot moure dins de la frase. Fixeu-vos. Aquest matí ha marxat aquest matí. Es pot preguntar on, quan, amb qui, amb què, etc. al verb, i els pronoms que li toquen són i, per la majoria dels circumstancials, o en, si darrere ve, si el circumstancial comença per la preposició de. Per exemple, vaig a París i vaig, ve de París en ve.